Quan tenia pocs mesos de vida, ma mare em portava allà sota un cep mentre ella feia feina i jo contemplava allà els pàmpols sobre meu. Soc la Mariona, tinc 23 anys. Vaig néixer ja quasi mamant del raïm directament. Des de ben petita jo sempre anava a la vinya. La meva mare em portava allà quan tenia un any i estava allà remenant els ceps. Créixer amb la natura, contacte directe, omple molt i penso que és essencial també. La feina de ser pagès és una feina molt sacrificada. Ja sigui perquè t'has de llevar a les 7 a l'hora d'esporgar, el temps d'esporgar perquè fa molta calor i no acaba a les 3, perquè quan és hora de collir raïm i el raïm ja està a punt i tu no pots estar de vacances a l'agost, el raïm no t'esperarà. Malgrat això, que sigui tan sacrificat i que hagis d'estar disposat a anar al ritme que va la naturalesa, no el teu propi, que tu decideixis. Jo sempre dic que ser pagès és ser un artista, perquè és un producte de zero que crees tu i no tan sols el crees tu, sinó que el crees tu conjuntament amb la naturalesa, amb el que et proporciona el cep, l'olivera o l'horta. Llavors també és una cosa molt personal, és a dir, tu no faràs un vi que no t'agradi, faràs un vi al teu gust i que intentaràs explicar tota aquesta història, tota aquesta història que has anat fent per aconseguir aquest producte a la gent. Quan trobes algú que li agrada el teu producte que has fet, després de totes les hores que li has dedicat, de tots els caps de setmana que has treballat o que no has volgut anar a sopar o qualsevol cosa així, és molt satisfactori. Soc la Maria del celler Can Morral del Molí. Can Morral del Molí és una finca que està enclavada entre dues comarques, el Vallès Occidental i el Baix Llobregat. És una finca de 57 hectàrees, de les quals 10 són de vinya i una d'olivera. Llavors aquesta vinya la vam recuperar, diguéssim, perquè si els cep joves s'han de tractar com una criatura que acaba de néixer, un cep de 90 anys s'ha de tractar com un avi i s'havia de tractar amb cotonets. Si vinyes velles, ceps tan antics, donen un fruit que té un valor incalculable, perquè per tenir un fruit d'una vinya que té 90 anys has d'esperar 90 anys. L'olivera que tenim és l'olivera bacaruda, que és l'autòctona de la zona del Vallès Occidental, Baix Llobregat i del Penedès. I del bacarut en deien bacarut poc i brut. Poc perquè tenia poc rendiment i brut perquè s'enganxava. I nosaltres hem canviat el lema i hem dit el bacarut és collonut. La meva mare sempre em deia Maria de l'alma mia, no et callis amb cap pagès, que et farà menjar mongetes i et farà llevar a les 3. I jo em vaig casar amb un pagès. Llavors, doncs, em vaig convertir en pagesa, no en la dona del pagès, perquè la pagesa no és la dona del pagès. O sigui, abans les dones de pagès no se les tenia en consideració com a dones treballadores. Sí, i en canvi feien molta més, no diré que feien molta més feina, sinó la mateixa feina tan dura com els pagesos. La meva sogra, que té 100 anys, l'àvia Quica, s'encarregava de donar menjar a tots els homes de la casa, als Mossos, a tothom, rentar-los de roba mà al riu i anaven a la vinya a esporgar, anava a collir raïm, o sigui, feia totes les feines de la casa i, a més, les feines del camp. Totes, evidentment, no es podia fer perquè era ella, o sigui, una persona sola no pot fer-ho tot, però no era la dona del pagès, sinó que també era la pagesa. I jo a vegades em diuen, no, ostres, la teva filla també vol fer aquesta feina tan dura? Doncs sí, nosaltres, de fet, és que la vam engrescar, no, Mariona, que fos pagesa, viticultora, vinyarona. A vinyarona, que és la persona, el vinyaró, o vinyarona, persona que cuida les vinyes, les treballa, en cuida el fruit, elabora el propi vi i llavors, amb una mica de sort, el ven. Mariona? És molt complicat. I a més, en el sector tampoc és que hi hagi molta dona encapçalant un celler o encapçalant un projecte així i que també és necessari perquè nosaltres també podem fer això, només faltaria. A vegades es troben a faltar, n'hi ha moltes de dones, però a vegades no són al capdavant o potser la seva parella està al davant, no? Però nosaltres coneixem molts projectes on hi ha dones
al capdavant, hi ha dones treballant al camp, hi ha dones amb el tractor, hi ha dones podant, empaltant, fent totes les feines. I són també potser aquestes dones pageses, treballadores del camp, també són en projectes petits, però també projectes grans. A veure, a tot arreu n'hi ha de dones. El que passa que no estan visualitzades, però n'hi ha. N'hi ha i se'ls ha de donar visibilitat. Nosaltres elaborem vins naturals i llavors són vins de mínima intervenció i en aquest sector, diguéssim, doncs, hi ha bastantes dones en el... Més que hi hagi dones al capdavant o no, són projectes més familiars, llavors hi ha dones, hi ha parelles que estan treballant en aquest sector dels vins naturals, de mínima intervenció. I bé, no, en tots els sectors, sí, en els cellers grans també hi ha moltes dones. Sí, però no són les caps tècniques. Les que porten sí. No són les enòlogues que decideixen com es fermenta, què es fermenta. Això normalment són homes qui són els cap tècnics. Quants estudiants hi ha en la teva classe? Noies? 3. I nois? Som 15. 3 noies. 12 nois i 3 noies. Això. A veure, sí que és veritat que sempre hi ha hagut els estereotips de que unes feines pels homes i unes feines per les dones. I per sort s'ha anat normalitzant. I el que és veritat és que no hi hauria d'haver-hi un dia de la dona treballadora ni un dia de la dona rural, ni un dia perquè tots els dies nosaltres treballant a la vinya, no aquell dia, no? Però bueno, sí, està bé reivindicar-lo més que res perquè la gent se'n doni compte d'una veu i que sàpiguen que hi ha dones al capdavant de projectes, però no només al capdavant, de dir no és que la dona és la jefa i està a l'oficina. No, perquè la dona va a la vinya, va a podar, va a llaurar, cuida el raïm, elabora el vi al celler, vigila que no vingui el senglar a menjar-se el raïm, perquè aquest any ens n'hem fet un tip d'estar-nos a la darrere del senglar. Bé, doncs tot això, vull dir que no és que hi hagi una dona allà, la dona rural, que sigui la titular, perquè també n'hi ha, no? A vegades és el títol, no, són dones que treballem la terra.